Una de les últimes novetats que hem publicat a Pagès Editors és un llibre de la col·lecció d'assaig Argent Viu, Noms d'una vida de Joaquim Nadal. És el tercer llibre que en Joaquim Nadal publica sobre perfils biogràfics de diferents personalitats de Catalunya i que d'alguna forma o altra han donat una petjada, han deixat una petjada en el nostre territori. Estem molt contents des de Pagès Editors que Joaquim Nadal hagi fet el salt de Girona cap a Lleida i que pugui entrar dins del nostre catàleg de Pagès Editors. Però us vinc a parlar de Noms d'una vida. Què hi ha? Hi ha 67 personatges, 76 articles dedicats a diferents personalitats en què hi trobareu el jo de l'autor. Joaquim Nadal deixa la seva vessant més política i historiadora i ens presenta la seva part o ens mostra la seva personalitat, la seva intimitat, una prosa en la que ens aporta estima, afecte, sentiments. I què ens explica? Doncs, si llegim una mica el que ens diu en Joaquim Nadal en la seva justificació, ens diu: les meves col·laboracions a la premsa escrita tracten temes molt diversos, des de l'actualitat cultural o política fins a qüestions més quotidianes de la vida, les ciutats, els paisatges, les emocions i els sentiments. Molt sovint parlo de persones, sempre per impuls d'algun fet concret, una efemèride commemorativa, un homenatge, un premi o reconeixement, la publicació d'un llibre, la vida o la mort. He explorat els perfils d'homes i de dones que deixen petjada i he mirat sempre de descobrir-ne els aspectes més rellevants de la seva personalitat, del seu caràcter i de la seva pròpia presència física. Homes i dones, vides d'homes i dones, en el seu entorn, en el seu context precís. Joaquim Nadal, en aquest llibre, comença parlant del seu pare, dedica un article especialment pel seu pare i continua amb la senyoreta Farreres, que és la seva mare, que a dia d'avui encara és viva. D'alguna forma ell vol retre homenatge començant aquest llibre amb els seus pares. Hi trobarem personalitats com la Diana Garrigosa, el Miquel Santaló, el Picasso, el Raimon, el Josep Fontana, el Xavier Montsalvatge, etc. És un llibre que pots agafar allà on vulguis, Mercè Huerta, llegir-lo i viureu quins són les seves visions, com ell, Joaquim Nadal, s'expressa i explica de cada un d'aquests personatges. No us deixarà indiferents. Noms d'una vida, de Joaquim Nadal.